Centenars de persones no es perdien aquest passat diumenge 2 de setembre la quarta edició del Mercat d'Espinelves. El mercat artesanal i de quilòmetre zero que té lloc cada primer diumenge de mes per atraure el poble a famílies i visitants curiosos. La idea és que el Mercat d'Espinelves obri al públic cada primer diumenge de mes al matí, però des de l'organització s'ha cregut convenient que durant l'estiu la cita tingui lloc a la tarda per evitar les altes temperatures. Vam començar el mes de juny fent-ho al matí, el juliol també ens vam donar compte que feia molta calor, llavors hem decidit el mes d'agost i setembre, i l'any que ve el juliol també, fer-ho per la tarda perquè no fa tanta calor, si està més bé, dona més gust passejar cap allà a les 6-7, i la resta de l'any, tret del mes de desembre, que coincideix amb la fira, i el mes de gener, que hi ha moltes festes, hi ha Reis, tot això, aquests dos mesos no ho faríem, però la resta de l'any seria el matí, tret de juliol, agost i setembre. L'alcalde d'Espinelves parlava diumenge de la satisfacció que mostra el públic amb la cita i de la importància que es dona des de l'organització amb les activitats pels més petits de casa. Un de mira molt enfocat amb la canalla. Veus veure que hi ha dos o tres tallers per canalla, de pintacares, de maquillatge, perquè creiem que una manera d'atraure gent gran és fent una oferta que estigui bé per la canalla. Al llarg de les seves primeres quatre edicions, la proposta ha acollit sobretot a públic d'Osona i de les poblacions veïnes de Sant Hilari, Arbúcies i Viladrau, tot i que també s'ha notat una afluència important de públic vingut de Barcelona. La directora del Mercat d'Espinelves també posava en valor durant la quarta edició de la cita els elements diferencials de la proposta. Sobre todo queremos enfocar todo lo que es el tema gastronómico a productos locales de la zona y luego toda la parte artesanal, son mucha gente emprendedora que están empezando nuevos proyectos y sí que recogemos lo que sería artesanía de todo Cataluña. La valoración es muy positiva y cada vez nos conoce mucha gente y bueno, creo que mezclamos toda la parte tradicional de un mercado pero con productos nuevos. Y una cosa muy importante que estamos ofreciendo es que las personas que son emprendedoras puedan presentar sus marcas en un mercado nuevo y evolucionar, ¿no?, lo que es el producto. La próxima data para el Mercat d'Espinelves está fijada para el próximo diumenge 7 de octubre durante todo el matí. Vins, verdura, fruita de la zona, embotits, artesans, formatges d'Espinelves, oli, elaboració de pa en forn de llenya, food trucks o un estand de cervesa del Montseny són algunes de les propostes gastronòmiques que atrauen el nombrós públic del mercat. D'altra banda, però, també s'hi pot comprar decoració per la llar, joies, quadres o art floral, entre altres, a més de múltiples activitats.